sé. El que sí sé, i tinc claríssim, és que tenim un mal finançament, que patim un espoli fiscal i que fins que no puguem disposar dels recursos que els nostres ciutadans aporten a través d'impostos, si no podem disposar la seva integritat com a poble, fins que no acabem amb aquesta salvatge sagnia del 40% dels nostres impostos que se'n van i no tornen, fins que aquesta realitat no sigui normalitzada, no tenim per què ni acceptar intervencions per part de l'Estat a les entitats locals, com en aquest cas el nostre Ajuntament, ni acceptar plans d'ajusts que venen imposats sense tenir en compte la nostra realitat i sense tenir en compte que som nosaltres el qui paguem i són ells el que imposen les condicions. Per tant, nosaltres no podem acceptar aquesta mena de condicions, ens fem insubmisos a les polítiques de l'Estat que retallen, que en roben i que a més acaben intervenint la política global a nivell institucional, i el que nosaltres diem és que caldria votar que no. I el que caldria fer és d'una vegada per totes reclamar allò que és nostre i deixar aquesta política en què els pressupostos locals els decideixen des d'unes institucions que han demostrat que van en contra dels interessos del nostre poble. Gràcies.